Cada dia, quan em llevo, surto a passejar uns 40 minuts, una hora, i un parell de cops ho faig per la platja. M'acosto fins a la Mar Vella o fins al Fòrum i vaig caminant fins on? Fins al cinema. 15 sales, ja per on triar, eh? Avui em toca veure Scoop, que ja l'estic retrasant i ja toca. Piruleta i aigua, missió completa. Anem cap a l'entrada? I absolutament ningú al cinema. M'acostumo a posar una mica endavant, 5a o 6a fila. Aquests papers fan molt i molt soroll. O sigui que jo sempre l'obro abans i me la menjo quan vull. I res, ja s'ha acabat la pel·lícula, m'ha agradat molt, i cap a casa a fer el dinar, que ja és hora. Què vas dinar aquell dia? No ho recordo. Piruleta sempre, Mercè? Oh, xupa-xup. Fantàstic. I tens la cura de desembolicar-lo abans? Sí, és que estan embolicades d'una manera que costa molt, sobretot els xupa-xups, i de vegades et trobes algú al costat que ho fa a mitja pel·lícula i dius, ja li faré jo, ja li faig jo i acabem abans. I quin horari era? O sigui, és una matinal de A què? les 11 del matí. A les 11 del matí. Però de vegades també hi vaig al migdia. Estàs sola, pràcticament, no? Sí, al final va venir més genteta, érem uns 15 o així, però m'he trobat amb sales absolutament buides.